gent, viure el dia i tot rient. Imagina el teu país, que té les llums d'un paradís. No hi ha motius per matar, ni causes nobles per morir. Imagina't a la gent, viure el dia i tot rient. Imagina't que no hi ha processions. Jo em pregunto si això es pot. Sense rancor ni enveja ho fa. I on tothom podem germar. Imagina't els anyells, entremig de llocs i cels, viure sempre tots plegats, amb bonança i amistat. Imagina't a la gent, viure el dia i tot rient. Tu pots dir que jo soc somiador, no soc l'únic ni el millor. Jo voldria quan tinguéssim tots i que el món fora millor. Som a l'1 d'octubre, de fa 4 anys. Sí? Què voleu que us digui, el de l'1 d'octubre? Doncs mireu, l'1 d'octubre és l'acte d'empoderament popular més gran que hi ha hagut a l'Europa dels últims temps. És a dir, és una cosa mai vista. És un acte d'un poble aixecat, d'un poble valent, d'un poble que diu som aquí, d'un poble que vol defensar els seus drets i les seves llibertats. És un acte popular, és un acte organitzat de la base, és un acte que surt del poble, és un acte de la unitat, de tothom, dels estudiants, dels treballadors, dels sanitaris, dels bombers, de tothom. I és un acte organitzat, però d'una manera mil·limètrica. Per tant, ens hem de sentir orgullosos d'aquest dia, l'hem de portar a la memòria i des del meu punt de vista, jo crec que a partir d'aquest 1 d'octubre comença una altra història. I som aquí fa 4 anys, tenim un altre relat i lluitarem perquè aquest 1 d'octubre es faci fort i quedi per sempre més a la consciència, a la història del nostre país. Fins i tot penso que l'1 d'octubre hauria de ser una data molt senyalada en la qual la desobediència civil, la lluita no violenta, fos l'emblema. A tot el país hauria d'haver xerrades, conferències amb aquest tema central, perquè va ser això. És a dir, nosaltres vam renunciar a la violència i no la vam voler mai i vam fer-ho de manera pacífica i volíem que el poble s'expressés i vam ser tots junts que ho vam aconseguir. Cal dir una passa a l'esquerra. Sí, perdó? De l'esquerra. Sí, més cap aquí. Ara està, val. Perdó, tenies molt girat. Una miqueta girat. Ara millor, gràcies. Perdona. Bé, bueno, és que l'1 d'octubre van votar 2.200.000 persones. Això és molt fort per un país. Ara ens ho mirem ja amb la llunyania de 4 anys, però quan tothom es posi a pensar aquell dia, és que és molt emotiu. Va ser un dia únic, que a les 5 del matí tothom estés als seus col·legis, defensant les urnes,
i quan sabien que en un lloc atacaven hi anava encara més gent i que persones que potser no tenien intenció de votar van dir, doncs nosaltres anem a exercir aquest dret, perquè és un dret universal. És el dret que té el poble de Catalunya al seu destí, a què vol ser, no? Per tant, hem d'estar molt orgullosos i orgulloses tothom d'aquest dia, ens va empoderar tots i és l'exemple d'un poble alçat. Veníem treballant i feia molt temps, vosaltres ens havíeu seguit. Parlàvem l'altre dia que al Camp de Mar, per exemple, doncs van fer actes molt multitudinaris. És a dir, un acte que fèiem, recordo l'ara l'hora, la quantitat de gent que va venir a aquell acte, vam omplir el Camp de Mar. És a dir, la gent hi era, la gent hi va ser i la gent hi continua sent. I avui és un dia de goig, és un dia de memòria per aquest empoderament del poble. Bé, avui és això, és fer aquesta memòria persistent, aquesta memòria de que ho vam fer, de que ho vam fer possible, que ho vam fer junts. Per aquest motiu, junts, avui també, com a acte unitari, fem aquesta manifestació, que anirem fins baix, baixarem per Estanislau Figueres, arribarem a plaça Imperial Tarragó, cantonada amb Estanislau, fent memòria del que va ser l'Institut Tarragona, on hi va haver les matances més grans, i allí farem un acte senzill, però un acte que ens ensenyarà que allò és cosa de tots, i ho veureu, perquè el protagonisme és de la societat civil. Molt bé, gràcies, Rosa Maria. Us agradeixo, és la veritat. Sempre, no falles mai. Ramon! Hola. Aquest any he anat 2 vegades. A veure qui venia. D'octubre. Això ja no sé què és, perquè com que me n'havien ens n'alegrem molt de veure't. I perdó! Ni oblit ni perdó!
Tots bé? Tots bé. Els teus fills, la dona, tots bé? Normalment sempre ho fan així. Han salido retratados. ¿Es un feo que? ¿Es un feo que?
has tocat el cel i sents a prop l'infern. Camines sense fe, sense destí, sense saviesa, fugint del que no entens, fugint d'aquest present. Pensant aquells anhels és l'única forma que tens de continuar. Tornarem a ser grans i tornarem quan sortim d'aquesta tempesta que neguem rere rostre diferent. Però com ens fa sentir que hi tornarem. Trencar aquest desencert comença l'ús mateix. Tornem a les arrels, als somnis que ens van veure néixer. És temps de ser valents, és temps de ser conscients que cal cor i cervell i no volem perdre ningú en aquest camí. Tornarem a ser grans i tornarem quan sortim d'aquesta tempesta que amaguem la rostra diferent. Però com ens fa sentir que hi tornarem. Molt bé, Toni. Viurem lliures mentre lluitem, viurem lliures o morirem. Aquesta terra de camins i darrere cada porta les navalles dels botxins amagats entre I a tots. La primera qüestió que m'encarreguen és que us expliqui que no ho fem al mig de la plaça per una raó de pes, una raó simbòlica, que diré d'aquí una estona. Som aquí per un per què. Bon vespre i feliç 4è aniversari de la República Catalana en stand-by. Abans de donar pas a testimonis de l'1 d'octubre i a la lectura del manifest, permeteu-me una petita introducció històrica que no caldria, ja ho sé, però alguna cosa he de dir, i a més potser hi ha gent de fora que no sap què va passar. No caldria perquè recordem prou bé que l'1 d'octubre del 2017 el poble català, conscient del nostre dret, perdó, em trec les calces amb el vostre permís, perquè se m'entén millor. Gràcies. A més, estic afaitat una mica. Deia que recordem prou bé que el 1 d'octubre del 2017 el poble català, conscient del nostre dret natural, ens vam organitzar per celebrar un referèndum d'autodeterminació. I vam votar. Els col·legis havien estat oberts tota la nit. Massivament vam acudir a les urnes. Moltes les varen arrabassar, cert, però 2.300.000 persones vam acudir a les urnes i vam votar. L'1 d'octubre va ser un èxit col·lectiu, potser l'èxit col·lectiu més important de Catalunya en molts segles. I va ser un èxit nostre, d'aquelles persones que volíem i volem constituir-nos com una república. I aquell dia ens ho vam guanyar, del cert. Però també recordem que el govern espanyol d'aleshores ens va enviar un contingent policial del cos dels piolins
per impedir la votació a la manera tradicional espanyola, o sigui, hòsties, amb perdó. Agredint violentament a moltes persones que en aquell moment estaven defensant la democràcia. Més de 1.000 víctimes que van necessitar atenció mèdica i a hores d'ara encara no han rebut cap disculpa. Som aquí justament perquè aquí, a l'Institut Tàrraco, Tarragona, va ser el col·legi electoral que proporcionalment va rebre més de tot Catalunya, aquí. I tenim testimonis. Per això som aquí. El que ve després també ho recordem, tenim bona memòria. El 27 d'octubre el Parlament de Catalunya aprova el projecte de la República Catalana, però la pressió internacional demana diàleg. I conscient de no saber com fer efectiu el dret natural del poble català, la república no s'aplica, perquè aquells 8 segons no valen. A partir d'aquest moment, Espanya imposa l'única llei que té a l'abast per reprimir la voluntat catalana, és a dir, la violència d'estat i l'aplicació agressiva de la llei, imposada a la Constitució espanyola del 78, que inclou el dret de conquesta sota el paradigma militar de la unitat indissoluble d'Espanya. S'excrescencia el rei Felip V de Borbó, legitima la repressió i a més es condecora també el cos policial agressor, és a dir, els piolins, se'ls hi posa una medalla. L'estat espanyol passa de l'acció repressora per posar fi al mel català del poble. S'intervé el govern, la policia autonòmica i tot el sistema judicial català. Tots els que recolzin la causa catalana són investigats i retirats dels seus càrrecs. Els nous càrrecs serveixen a la unitat d'Espanya. Complementàriament es crea una llei exprés perquè el sector empresarial amb seu a Catalunya traslladi les seves seus a qualsevol altre lloc d'Espanya i fugen milers d'empreses. Espero que no en sigueu clients encara. Però recordem prou bé que la repressió no es va acabar aquí. S'inicia una campanya d'odi, difamació i venjança per intimidar la veu catalana, els líders i tota la catalanitat, amenaçant amb la presó i la pèrdua dels béns a qui gosi oposar-s'hi. Les primeres víctimes són els líders del procés que han fet possible la votació de l'1 d'octubre. El president de la Generalitat de Catalunya, Carles Puigdemont, juntament amb d'altres polítics, fugen de l'exili. I Espanya reclama la seva extradició de manera tan desesperada que esdevé ridícula. I ho acabem de veure fa 2 dies. No té èxit, però malgrat tot empresona els representants civils i polítics catalans que no fugen, que es presenten a la justícia. Són acusats de formar part d'una banda criminal, de sedició, de rebel·lió i de malversació de fons públic. Les penes proposades oscil·len entre els 12, 25 i 74 anys de presó, segons els càrrecs presentats per l'advocacia de l'Estat, la Fiscalia o Vox, respectivament. Exacte. La repressió és completa, iniciant instruccions judicials contra la resta de polítics i amenaçant artistes, intel·lectuals i periodistes afins a la causa catalana sense contemplacions. Hi ha més de 1.500 sumaris oberts contra gent independentista. En resum, el dret natural del poble català s'expressa i l'estat espanyol exerceix la violència i l'abús del poder a través de la manipulació dels fets, de l'amenaça, de l'opressió, de l'agressió, de la judicialització, la condemna i la presó. I ara, amb aquesta alegria que us he deixat al cos, passo la paraula al Víctor, que ens explica la seva vivència de l'1 d'octubre de l'any 2017. Gràcies. Treu-te les calces. Víctor, treu-te les calces. Hola. Bona tarda a tothom. Bé? Institut de Sant Pere i Sant Pau, 1 d'octubre del 2017. Estem aquí aplegats per a recordar aquell 1 d'octubre del 2017. La meva família i jo mateix, igual com molts i moltes de les persones que sou aquí,
vam rebre les trompades, els insults i algun que altre cop de porra aquell dia. Les imatges per tot el país de les diferents càrregues policials eren esfereïdores. Si algú pensa que utilitzant la força bruta contra una societat pacífica com la nostra, que ens farà canviar el de parer, de pensament o d'idees, van molt equivocats. Així com tampoc la utilització d'una justícia hereva de l'època franquista per perseguir els nostres ideals que com a poble tenim el dret a aconseguir. Vull tenir un record per totes les persones ferides física i moralment aquell dia. També donar tot el nostre suport a les persones preses, exiliades i perseguides política i judicialment. L'1 d'octubre de fa 4 anys vam plantar una llavor d'un arbre que hem de seguir regant i adobant, perquè algun dia els nostres fills i filles, nets o netes, recollin el seu fruit. El fruit d'aconseguir que el nostre país sigui un estat més lliure i més democràtic. Persistim. Persistim. Que l'esperit de l'1 d'octubre continuï als nostres cors. Només aconseguirem allò pel qual siguem capaços de seguir lluitant. I això només ho aconseguirem tots units. Visca Catalunya lliure! Salut i república! I després de les paraules del Víctor, té la paraula el Guti, que també explicarà el seu testimoni. Molt bones. Suposo que tots tenim... Em van dir que havia d'explicar una mica el que m'havia passat l'1 d'octubre i porto tota la setmana revivint-ho molt per poder-ho explicar. Suposo que ens passa una mica a tots, que tots tenim les nostres històries d'aquell dia, que són prou intenses. Jo us explicaré una mica la meva batalleta. Jo vaig estar aquí perquè no en tenia prou en votar i vaig venir a fotre un cop de mà i vam començar, vam plantar les urnes com a tants col·legis. Era com una festa amb l'amenaça constant i la por que ve la policia, però era una festa, votant la gent gran, tothom aplaudint, suposo que com a tot arreu, i de cop i volta van dir que sí, que venia la policia. Llavors, en aquell moment, els que érem organitzant una mica vam pensar que què fèiem amb les urnes, on les podíem amagar, i al final, quan els responsables del centre eren d'un altre parer, i per ells haver posat les urnes ja era una victòria, tenia un punt simbòlic i no estaven disposats a lluitar massa per defensar-les. Un grup no hi estàvem d'acord, hi havia com a dos d'allò i sense saber bé com ens vam trobar trinxerats aquí en un vestíbul que hi ha abans d'entrar al col·legi, que és un vestíbul de 3 per 2 metres amb una porta de vidre, i allí ens van trobar 15 persones. I van començar a venir policia. Llavors hi havia tot un munt de gent, com vosaltres, amb un passillo davant, es van posar tots a fer bulto, es van sentar i van arribar els paios aquells, 2 dotzenes dels piolins i una dotzena més d'uns paios que se suposa que volien anar a policia judicial, no sé, que perds, se suposa que anaven de més seny, però van començar a arrencar la gent, estirant-los pels cabells. Nosaltres estàvem en una porta de vidre que venien cap a nosaltres i ho veiem allí com si fos un aparador, i era esgarrifós. I els van apartar tots i llavors arriben on érem nosaltres. I vidre en vidre els teníem allà davant, van començar a tocar la porta i dir obriu que només volem parlar, i no, si ja ho sentim des d'aquí. No, que som civilitzats, i si ho acabem de veure, els civilitzats que sou. I estàvem allí, això, no sé, vam estar, jo diria que vam estar molt de rato. No sé si vam estar 2 hores, 4, potser només vam estar mitja, però se'n va fer etern.
perquè la tensió era constant. A més, jo crec que era dels més grans que estàvem allí, era tot gent molt jove, molt entregada, i vam començar a cridar votarem, vam començar a cantar. La porta aquella tenia una barra antipànic, la vam aixecar i ells des de fora amb una maneta no podien entrar. I clar, eren un munt de paios d'aquells allà fora i nosaltres a dintre com a sardines capiculades. I em sé que van venir amb un mall, un dels de la policia judicial que anava de bon rotllo, se suposa, deia apartaros que os harán daño. I en aquell moment els meus pares estaven aquí al Martí Franquès i en aquell moment els pares se van enterar que hi havia xou aquí i al meu pare no se li acut altra cosa que trucar, miro, veia el mòbil i dic, hòstia, què li dic a mon pare? Que d'aquí mitja hora em busquem un hospital? Perquè és el sentiment que teníem, de dir, bueno, d'aquí... No, li vaig agafar, dic, ja em trobarà on sigui. I vam anar passant el rato allí, que hi havia gent d'aquesta que deia, escolta'm, el que estem fent aquí és guanyar temps. Mentre els tenim entretinguts aquí, els altres col·legis van votant i van avançant, que suposo que al final és el que van fer. Guanyar temps perquè aquí es va concentrar molta gent d'aquests xungos i mentre els altres llocs anaven funcionant. No m'allargo més, però al final només vam estar aquí, al final les urnes es van entregar. Van arribar per una altra porta, es van entregar. És una decisió que, suposo que gràcies a aquesta decisió vaig mantenir la integritat física, però en aquell moment et va quedar una impotència, suposo que amb la que ens ha quedat a tots després, i no sé. No gaire cosa més a explicar. És que una mica la batalla és del que és això. Salut, independència. Gràcies, Luqui. Abans d'escoltar el manifest, la flamant perpetuadora de la festa major d'enguany, la Roser Oliver, i el grup So Nat ens amenitza una estona.
Gràcies al grup Sona. I ara sí, fem la lectura del manifest de l'1 d'octubre que ens llegiran la Xènia del grup Tarragona Dansa, la Laura de l'agrupació Escolta Alberna i la Maria de l'Escola de Lletres de Tarragona. Hola, bona tarda. Avui som aquí per commemorar la força de la gent, els fets del 1 d'octubre. Avui fa 4 anys que vàrem votar el referèndum d'autodeterminació de Catalunya i el vàrem guanyar, posant en escac l'estat espanyol. Avui som aquí també per proclamar que el referèndum de l'1 d'octubre és legal, és legítim i és vinculant. La democràcia va decidir, l'hem d'aplicar. Aquell dia, la violència no ens va impedir la victòria, el nostre dret d'autodeterminació. El dia del referèndum s'hi va arribar gràcies a la nostra convicció, a la convicció del poble i als seus representants polítics. Tanmateix, el referèndum només va ser possible perquè el poble va entendre que havia de defensar el seu vot i es va organitzar en la seva pròpia iniciativa. Després de l'1 d'octubre, la maquinària repressiva de l'Estat, que ja havia incrementat la duresa de les seves urpes abans i el mateix dia del referèndum, ha continuat actuant planificadament sense regir-se per altra ètica que la de destruir-nos com a nació. Pels repressors, qualsevol falsedat és legítima. Varen imposar el 155 i persegueixen sistemàticament els estaments polítics i culturals i també a qualsevol persona, organització, associació que pugui exemplificar la seva capacitat de venjança. La repressió no s'atura. La represa de la taula de diàleg ha coincidit amb la reactivació de la causa del 23S i de la causa de la Tamara Carrasco, i fa no res s'ha destapat l'engany del Tribunal Supremo pel que fa als intents d'extradició del president Puigdemont. La repressió desfermada que patim no ens fa baixar el cap. Defensem el 1 d'octubre perquè defensem el mandat democràtic fruit del referèndum. Sols la independència del nostre país pot aturar els judicis, els empresonaments, l'espoli econòmic i la despulla que fan de tots els nostres signes d'identitat. I sols la independència pot permetre el progrés econòmic, els avenços socials i les conquestes democràtiques que la gent d'aquest país es mereix. El moviment independentista n'és la clau. És un moviment imbatible, resilient, determinat a aconseguir un estat propi per al nostre poble. Som un poble de castellers, sabem fer pinya, i la fem per ser capdavanters en tot allò que fa créixer, fa xarxa i cohesiona una societat. Aquí, com als castells, o com en aquell 1 d'octubre, tothom suma i tothom és important. Mentrestant, cadascú de nosaltres, en el seu dia a dia, ha de defensar la nostra cultura, la llengua, la història. No importa d'on venim, sinó cap a on volem anar. Defensem la nostra terra. Defensem tot allò que ens volen arrabassar, que és tot allò que ens defineix com a nació. Desplacem l'ocupant. Actuem com si ja fóssim una república reconeguda. Fem saber al món tots els atemptats als nostres drets i llibertats. Com va dir el president Companys, Catalunya només ens té a nosaltres. Només la nostra lluita serà la nostra victòria. El lideratge i la capacitat de mobilització permanent del nostre moviment en són garants. Avui, dia 1 d'octubre del 2021, apel·lem a la dignitat, al compromís, al valor, la solidaritat i la lluita que va demostrar el nostre poble. Som una nació i ens cal recuperar la llibertat, el nostre estat propi. Fem efectiva la independència. Visca la força del poble i visca Catalunya lliure.
Moltes gràcies. I ara, per ajudar-nos a reflexionar sobre tot el que acabem de sentir del manifest, la música del grup Sonat ens amenitza aquesta estona. Hem arribat al final de l'acte, però abans d'entonar els segadors, permeteu-me que m'acomiadi amb una reflexió. Nosaltres som aquí, 4 anys després, apoderats, forts, junts i reivindicant aquell 1 d'octubre, la desobediència civil més gran que mai s'ha vist a Europa. I vam votar i vam guanyar. Vam protegir les urnes i vam entonar la violència de l'estat damunt nostre. 4 anys més tard nosaltres tenim clar què volem. Sincerament, els partits polítics independentistes sembla que no tant. I aquesta... He d'aclarir que això que dic que és collita meva, no és ni de l'ANC ni d'Òmnium, diguéssim, pels periodistes. Políticament sentim que hi ha 3 maneres de fer, que sembla que no poden ser complementàries, que fins i tot són antagòniques, ens diuen, i que la unitat d'acció entre partits és impossible. Ara mateix aquests partits són fàbriques del desànim. I malgrat el seu embolic, nosaltres seguim aquí, al carrer. I nosaltres al carrer podem arribar a ser molts i molt forts. Nosaltres al carrer, quan convé, seguem cadenes, com cantarem d'aquí una estona. Avui hi som per reivindicar aquell fet, aquell dia que no oblidarem mai, i que ens porta a continuar cridant el següent. Volem la República Catalana. Volem ser una nació més d'Europa. Volem l'amnistia de les persones represaliades. Volem ser un poble lliure dins dels pobles lliures del món. Visca Catalunya lliure! I ara els segadors.
Si volem ser lliures, carrer. Bona nit. Els somnis són immortals. Tornarem a mirar-nos amb un somriure a les mans. Tornarem a agafar-nos, cridarem llibertat. Tornarem als carrers plens de gent, plens de cants. I quan arribi el primer dia de pau, vindré a trobar-te amb una rosa collida del camp i el puny en l'aire. Ens direm amb llàgrimes als ulls: hem matat el drac, hem matat el drac, hem matat el drac. T'estimo.